mateix any que els Sex Pistols presentaven a Anglaterra el seu mític God Save the Queen, un grup de visionaris organitzava al Poblenou el primer festival punk de la ciutat. Aquesta història va passar aquí. Som a la Rambla del Poblenou, Barcelona, el meu barri natal. Estem davant de l'Aliança del Poblenou, on al desembre de l'any 1977 es va celebrar el primer festival de punk rock de la ciutat. De noche en la autopista perdido estoy, no encuentro una persona que me quiera ayudar. Feia pocs mesos, al juliol d'aquest 77, que s'havia celebrat les Jornades Llibertàries Internacionals. Acabaven de ser legalitzats els partits polítics i els sindicats, i la majoria dels joves, els menors d'edat, militaven en organitzacions llibertàries, fet que també va fer que el punk, que era un moviment també ultracontestatari, ens cridés l'atenció. Era un moment d'incertesa, no paraven d'estrenar-se pel·lícules que havien estat prohibides, de publicar-se llibres que havien estat prohibits, un moment de gran intensitat on fenòmens nous, el reggae, el punk, després l'ska, eren rebuts amb una gran complicitat i fins i tot amb una militància pels que estàvem amb aquestes tendències, que érem gent que estàvem disposats a creure'ns tot tipus de fantasies, més les inventàvem nosaltres mateixos. Jo tenia 17 anys, acabats de fer, havia estat a l'organització de les Jornades Llibertàries perquè érem senatistes confederals, que es deia aleshores, i aleshores va haver-hi aquesta convocatòria, que era una convocatòria més, és la primera més coneguda, on es van reunir una sèrie de grups que, com explica amb aquesta bíblia, amb aquestes memòries del Xavi Cot, que és un heroi d'aquesta tendència del punk, doncs una mica l'havien vist a Londres, el que havien estat els Pistols, sense els Pistols no existiria el punk, i ell va dir, trobarem grups d'aquesta tendència. Aquí doncs ens vam trobar el que era una de les estrelles locals, que era el Ramoncín, que era vallecano, però que ha fet moltes coses aquí a Barcelona, i després una sèrie de grups magnífics, com era el cas de Peligro, Mortimer, Extraordinaris, també la banda trapera del Río, que era el grup més trencador i el que es va fer més famós, i també els grups del Panocha, Marxa, Basura, que ell sempre ha estat amb aquestes òptiques. ¡Ciutat podrida! El festival de l'any 1977, com la majoria d'aquella època, recordo poc, evidentment, perquè anàvem bastant col·locadets o bastant borratxos, anàvem amunt i avall, però sí que va ser el primer impacte de veure la banda trapera i el Morphy Grey, que han estat uns autèntics fenòmens de la generació. Va ser un impacte també tot el que tenia de performance, tota l'actuació paral·lela, de la mateixa manera que quan hi havia els Pink Floyd, que aixecaven un porc o aixecaven globus, aquests igual tiraven tàmpacs així tintats. Feien coses que en aquell moment, que era una societat molt reprimida i molt pacata, ens impactaven moltíssim, perquè estàvem disposats a ser impactats. Aleshores anàvem una mica a trencar, anàvem a descobrir, anàvem, diríem, amb el cor ple d'il·lusió i després amb una actitud, evidentment, negativa i punk, de resposta, d'escopinada, de dir això és una merda, no? Això és una puta merda. Està bé que el moviment se'l consideri com un moviment de l'avantguarda, perquè és en realitat el que era. No era exclusivament una activitat musical, perquè molts d'aquells músics pràcticament no sabien tocar, altres sí. Però el que me fa molta gràcia és que un moviment que neix a l'any 76-77 a Londres, doncs a Barcelona ja el tinguem aquí bastant consolidat amb un festival tan important com el que es va fer a l'Aliança i amb un barri tan representatiu com és el barri obrer del Poblenou, un barri tan anarquista com aquest, doncs tingués un moviment també tan de resposta, tan anarquista, amb aquestes As que també pintaven en aquell moment, als anys 70, els anarquistes. ¡Ciutat podrida!